Estàs bé? S'ha d'arribar a fotre perquè em vinguis a veure, Cago en l'hòstia, si estic lluny, Això és la porta dels Països Catalans. Digue'ns, Albert, si hem de treure o posar, Toca. Vale. No, perquè a vegades dius il·lumina o... Estic molta, tio. Ei, estic en dos delinqüents, jo ja no ho soc més, però estic amb en Partal i amb en Lluís Puig, a la porta dels Països Catalans. Estem a la porta i li he explicat que el primer que vas fer tu quan vas arribar va ser trucar-lo a ell. Sí. Sí, home, hosti. Tots no estàs aquí, no sé què havies passat, heu fet? Hem aturat a dinar i... Han perdut 3 hores per París. Sí, sí, que mos ho has recomanat tu, ja te val. Sí. Bueno, pues ja estic a casa teva. Molt bé, que em truquen per allà, passar la frontera de les Almeres. No, ja te trucaré quan sigui Barraques de Girona, que és fira, jo m'aturaré, No estava pensant que havies un concert avui. No. Que truqui pel metge. No, Ho està dient, tothom ho està dient. no vull que me tanquin el primer dia que surt. Bueno. Ei, que vagi bé, gràcies, president. Adéu. Gràcies a tots. Vaig començar amb vosaltres. Sense vosaltres no hauria estat possible ni començar, ni continuar, ni acabar. No t'haguessis sortit ni fitxaries. Pots dir-ho ja. No hagués pogut muntar mobles. Per mi lo emocionant no era entrar aquí, era entrar a Catalunya. Per mi això... Sí, per mi arribar a Catalunya està arribar a la porta, allà en la bandera i abraçant en Jaume. Hola. Inca, la ciutat que tu vols. No sé si ho veuràs o no. Ara... I sense passar per Madrid. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. La pitjor part de l'exili és pensar que t'obliden, és pensar que estàs sol, és pensar que el que estàs patint no ha servit per res. I he de dir que de 10 de maig que vaig partir a l'exili, que la meva germana me va deixar a l'aeroport i vaig decidir marxar, no m'he sentit sol, tan sols ni un dia. És a dir, sempre he estat acompanyat, sempre tothom m'ha ajudat, m'ha fet costat,
És a dir, per sortir de l'estat espanyol, per creuar França, me van ajudar, per establir-me a Bèlgica, per trobar una feina, per trobar un pis, per amoblar el meu pis. És a dir, petits detalls que semblen insignificants, però que han fet que jo avui pugui estar aquí i hagi pogut passar aquesta etapa i hagi pogut abraçar la meva família en llibertat. Vos asseguro que la solidaritat és la millor arma que tenim contra el poder, contra la repressió, contra els abusos, i així no només com està Espanya, sinó com també està Europa i com està el món. Avui jo, Josep Miquel Arenas, només vos demano una cosa, i és que no sigueu indiferent a les injustícies, per favor. Qualsevol mínima acció és important. De veritat, des d'ajudar a muntar un moble a un exiliat, des d'anar a un concert en contra de la guerra, des de ferrar una enganxina en contra de l'homofòbia i fins i tot votar un partit que té un programa antiracista i que defensa els col·lectius minoritaris. No sigueu inoperants i mobilitzeu-vos sempre, per favor. Només vos demano això. Gràcies.